Estem aquí amb el Tocino. El Tocino, veritat. Què serà, què serà? Abre el Tocino i lo verà. Digue-li tu, Digue-li tu, digue-li jo. Diu tu... Amb honor als portadors de fa més de 100 anys, els honorem d'aquesta manera portant la bèstia. Això ja ho retalles després, no? No, això és copiar-pegar. Bravo! Va, un aplaudiment. Happy hour! Primera oferta del dia, samarreta, 5 euros. 2, 10. ¡Yujo! Otra promoción, samarreta de esmorzar, 7 euros. Y lo que me quitan de las manos, el pack, samarreta, esmorzar y número, 8 euros. Mira que Fa més de 100 anys hi havia uns portadors del Tocino que vetllaven pels carrers cèntrics de Targa per sortejar la bèstia parda. Ràpid, i vaig d'esquena. Després de més de 100 anys, aquí estem els portadors, honorant aquelles velles persones que volien continuar i berenar la tradició d'una festa tan nostrada. I per això han fet amb honor seu aquesta figura, aquesta bèstia pacífica, de rauxa, alegria i diversió, perquè a les nits targarines sempre es puguin escoltar els hermosos raurics del porc.
estan invitant a calçots a la tribuna. Carrassa número 6 és de l'associació Guixanet i la titulen Plegant Olives, on hi ha els capgrossos, la Rosalia, el Guanxo, el Pio i el Guixanet. Una carrassa conduïda per Eduard Domingo.